Hola, bona tarda. Hola. Què tal, com esteu? Com va per Dinamarca? Ha sortit el sol a Dinamarca, aquí fa dies que sí, i estem molt morenos. Surt el sol però nosaltres no sortim. Això sí que no ho tenim aquí. Ens han dit que vosaltres sí que podeu anar a passejar pels llacs i que ja comenceu a anar a l'escola i tot. Quina sort, ja m'agradaria a mi poder anar a l'escola. Sí, el que ens agradaria és anar al teatre a tocar. Això però mira, com que no ho podem fer, ho farem avui des de l'habitació de casa nostra. Per als nostres amics i amigues i totes les famílies catalanes de Dinamarca. Tocarem tres cançonetes, la del primer disc, que és de l'Enciclopèdia Baixeta de la nit, que és sobre els somnis. Sobre la vida de les orenetes, que es diu sempre de vacances. I clar, que nosaltres normalment toquem amb els nostres companys, el Marc i el Toni, que estan a Terrassa i a Igualada, tancadets també, doncs ara una mica ho farem tot nosaltres, eh? Intentaré fer així una mica de solim última. Som unes caps de l'orientació. Coordenades. Som orenetes.
les orenetes, perquè hem vist que en una casa que el pis de dalt de tot no està acabat de construir, com que hi ha una porta i hi ha teulada, doncs s'hi posen i ja hi fan el niu. I ara en farem una del tercer disc. Aquest tercer llibre que hem fet és de la vida de la prehistòria dels paleolítics. I llavors nosaltres diem que és la bona vida, però encara no s'havia inventat la feina, ni els confinaments, ni... Ostres, que dur això, eh? Que només em mira la dur, eh? Un, dos, tres, i... sortir de casa i, per exemple, podem tornar a Dinamarca. A Dinamarca, sí. Ens ho hem passat molt bé. A reveure! Adéu!